Deixeu-me agrair a l'alcalde per un dia inoblidable, avui amb tots vosaltres. Jo penso que el nostre país, el país amb l'ambició republicana que nosaltres desitgem, s'ha de construir sobre tres paraules, que són llibertat, cultura i talent. I jo això és el que he viscut aquesta tarda a Olot. He viscut llibertat, he viscut cultura i he viscut talent. Gràcies per ser com sou, gràcies per projectar Olot al món, amb l'estudi d'arquitectes dels RCRs, amb meravelles arquitectòniques com la Casa Sola Morales, amb la cultura popular, els castellers, els cavallets, els geganters. Moltíssimes gràcies a tots per ser com sou i sobretot, permeteu-me que us enviï un últim missatge. Disfruteu, gaudiu d'aquestes festes, clar que sí, amb la família i amb els amics carnavalescos. Segur que empenyereu a tota la ciutadania d'Olot a fer-ho, però tingueu un record molt especial d'aquestes festes. Tingueu un record pels nostres presos polítics i pels nostres exiliats. Sapigueu que els presos polítics sortiran de la presó, que els nostres exiliats tornaran i que el nostre poble serà lliure. Visca Olot!